Res, que us dono la benvinguda al Centre d'Estudis Demogràfics. Som una institució cerca, el nostre finançament, el 40% ve de la Generalitat i el 60% ens el guanyem amb tota mena de beques, inclosa aquest cost. El Jerún aquí és el nostre expert en tema de salut, gent gran, envelliment, etc. i ha participat en les accions cost. La setmana passada vam tenir un training school i aquesta vegada tenim aquesta sessió de debat. De fet, portem ara un parell de setmanes molt intensos amb aquests temes. Jo mateix vaig fer una petita intervenció en el Pacto de Toledo la setmana passada per donar-los la nostra, visió demogràfica de com evolucionava tot el tema de la seguretat social. I allà, com sabeu, es parla molt de l'endarreriment de l'edat de la jubilació i de la capacitat d'allargar la vida laboral més enllà dels 65 anys, i aquest és una mica el tema que vosaltres tractareu. I per tant jo crec que serà el tema del futur, perquè com diu l'Anna Cabrera en les seves xerrades, l'Anna Cabrera, l'antiga directora del Centre d'Estudis Demogràfics, diu que la gent gran serà la reserva laboral del futur. És a dir, que tots els treballadors estan a la gent gran. De manera que si ja ens plantegem que a partir dels 50 anys la cosa ja no està molt segura, doncs anem molt malament, perquè si ara diuen els experts en mortalitat que els nens que neixen ara viuran la meitat d'ells fins als 100 anys, si ja ens plantegem que a partir dels 50 això de la feina no està massa segura, realment això anem cap a la... I a més, sobretot, si comencem a treballar als 40, només farà 10 anys que portem treballant, no? De manera que la capacitat d'allargar la vida laboral en condicions estables a partir dels 50 anys serà clau per mantenir, el sistema més o menys sostenible. Vull dir que tot el que pugueu aportar vosaltres aquí a aquesta reflexió, i després a la tarda crec que vindrà, no sé si està confirmat, vindrà la Mercè Perea Conillas, que és diputada del Congrés, que és una de les persones que està en aquesta comissió del Pacto de Toledo, i és una persona que quan jo vaig fer la meva intervenció em va preguntar precisament per això, no? Com veiem la compatibilitat, per exemple, de jubilació, activitat, quan siguem més grans, el tema de si aquests ajustos que s'estan fent de l'esperança de vida, de calcular la pensió, hauria de ser igual per als homes, per a les dones, si s'ha de tractar tots els oficis per igual, etc. És a dir, que com hi haurà molt a legislar, molt a decidir sobre com es tracta tot el tema laboral a la gent gran, crec que aquest és un seminari molt rellevant per tota aquesta discussió. I jo ja, com us he dit, no diré res més, perquè li deixo la paraula al Jerún, que ella us explicarà coses més interessants. Jo demano disculpes perquè aniré absentant de la... absentant es diu? Sí, absentant d'aquesta sessió, perquè hi ha un consell de departament al Departament de Geografia, però després a la tarda tornaré a venir. Jerún, aquí. Moltes gràcies, Albert. Buenos días a todos, bon dia a tothom. Yo soy Jeroen Spijker, del investigador SET, en los también organizadores de jornada. En primer lugar, mis agradecimientos para todos vosotros habéis venido aquí, para los ponentes para haber aceptado la invitación para hablar sobre su ámbito de investigación o de trabajo en relación con el tema de la jornada, la seguridad laboral y la estabilidad entre las mayores de 50 años. En segundo lugar, también agradezco la Cooperación Europea de Ciencia y Tecnología, o COST en sus siglas, por habernos dado la financiación para poder organizar esta jornada. Tal como habéis podido leer, el objetivo de la jornada es comprender mejor la situación actual de la seguridad, la estabilidad laboral entre las personas mayores de 50 años. Durante la primera parte de la jornada se presentarán comunicaciones en ámbitos de trayectorias laborales, la negociación colectiva y la salud laboral. Y a continuación habrá un debate con representantes de diferentes ámbitos de la política, los sindicatos y organizaciones patronales, donde los participantes hablarán sobre su opinión profesional desde su ámbito de trabajo y el contexto, la necesidad para poder afrontar los retos de una sociedad envejecida y cómo podemos aprovechar el capital humano y defender los derechos de las personas mayores de los 50 años. Y que
y asegurar que los nuevos jubilados también tendrán una pensión decente y justa. Después habrá un debate donde el público también puede participar. Antes de mencionar un par de asuntos burocráticos, quiero agradecer a mis compañeras Inés y Soco para haberme ayudado en la organización, y por cualquier duda o pregunta se puede dirigir a una de ellas. Pues los asuntos burocráticos es la hoja de asistencia que tenéis que firmar, que ya muchos vosotros ya habéis hecho, y también que ya también habéis visto que el COST me pidió si podíamos grabar la jornada, entonces si alguien tuviera problemas, pues hay hojas para decir que no quieren salir en las fotos. Y al cabo, si alguien todavía no lo ha cogido, aquí también hay el programa, está allí, y hay un lado está en castellano, otro lado en catalán. Y para hablar sobre el tema de la lengua también cada uno habla que se puede expresar mejor. Entonces, las ponencias serán en castellano, otras en catalán, y el debate también habrá las dos. Pues doy la palabra al Pau, que es el moderador de la primera sesión, trayectorias laborales.